Chicos, se me había ocurrido hacer un vídeo susurrado, pero en otro idioma, porque bueno, a mí me gusta mucho escuchar vídeos de ASMR en inglés, y aunque a veces no entiendo la mayoría de las palabras ni nada, me gusta el acento y la pronunciación, así que he estado buscando libros por casa en catalán y la verdad es que no he encontrado ninguno, pero tengo este diccionario de japonés y en vez de ser español-japonés es catalán-japonés. Así que he pensado en que quizá os guste escuchar mi acento catalán de Gerona. No os voy a leer el diccionario entero ni las palabras con la traducción, solo la introducción, que también está en catalán y en japonés. El prólogo. El prólogo os voy a leer. Pròleg. Fins fa poc temps, el Japó era un país símbol de la llunyania i l'exotisme. Era el més llunyà de l'extrem orient i pocs europeus tenien l'ocasió de visitar-lo. D'una manera semblant, la cultura catalana era totalment desconeguda pels japonesos. Actualment, la situació és molt diferent. Els mitjans de comunicació han reduït considerablement les distàncies dels negocis i el turisme han propagat d'una manera important al Japó i als països catalans. El desenvolupament tecnològic i comercial assolit darrerament pel Japó fa que els catalans hi tinguin relacions, viatge i que cada dia siguin més els que s'interessen per la llengua japonesa.
llengües importades del xinès cap al segle III. La Xina va aportar al Japó la seva cultura i el sistema d'escriptura basat en els kanjis per a comprendre la presència dels vocables d'origen xinès en el japonès. Cal tenir present que existeix un cert paral·lelisme amb el que passa en les nostres llengües romàniques, on el llenguatge majorment derivat del llatí s'hi barregen nombrosos mots derivats del grec que són utilitzats principalment per a formar paraules compostes i internament per a crear nous vocables del tipus tècnic. De la mateixa manera, en el japonès hi ha una multitud de paraules compostes per dos ideogrames que mantenen l'antiga pronunciació xinesa de l'època de llur introducció al Japó. Atès també el sistema japonès de sufixos per a formar les diferents funcions gramaticals a partir de paraules bàsiques, generalment expressades per un kanji que actua com a arrel. És possible que, tot partint dels mots que apareixen en aquest diccionari, hom pugui deduir tot un nombrós conjunt de derivats. D'altra banda, el japonès és una llengua molt oberta a l'acceptació de molts estrangers i empra, de fet, nombrosos mots anglesos que són transcrits mitjançant l'alfabet katakana. Per a fer aquesta transcripció, hom segueix la fonètica anglesa i malda per adaptar-la al màxim a l'alfabet japonès, del qual, atesa la seva forma sil·làbica, té limitacions que cal no oblidar. El vocabulari japonès ha estat ordenat segons l'alfabet llatí a partir de la seva transcripció al romaji, forma romanitzada de l'escriptura japonesa. La forma romaji és acompanyada pel kanji o pels kanas corresponents. Creiem imprescindible la presentació de les paraules en la seva forma d'escriptura original japonès, per tal que sigui possible identificar-ne els diferents sinònims o de traduir un text escrit. Hem seguit el criteri de donar preferència, sempre que ha estat possible, a l'ús dels kanjis per damunt dels kanas, i fins i tot n'hem utilitzat molts que no són inclosos en la llista de Toyo Kanji, ja que encara que hom no els fa servir ja en els diaris o documents oficials, sí que són d'ús freqüent en les revistes i la literatura en general. Per tal